Filosofia d'estat d'emergència. La tradició dels oprimits ens ensenya que l'estat d'excepció en què vivim és la regla. Walter Benjamin. A veure, Arià, para, anem a explicar una mica què és això que estem fent aquí. Avui parlarem de l'obra Estat d'emergència, un espectacle de circ creat per la Producció Nacional de Circ. Bé, el tema és que vam anar a veure l'espectacle i vam veure que hi havia molta xitxa filosòfica, no? Donava per pensar, i com que som aficionats a buscar-li la volta filosòfica a les coses, aquí ens teniu, a punt per analitzar filosòficament l'obra de l'estat d'emergència. Sí, al final hem provat de fer un exercici que es pot fer amb qualsevol cosa, sobretot amb qualsevol obra d'art, és a dir, amb una pel·lícula, amb un llibre, que és mirar-se una obra i, partint del tema, de l'enfocament, veure quines reflexions filosòfiques se'n poden treure. Per això va molt bé conèixer l'obra, poder-li donar un parell de voltes, poder-se-la mirar per darrere i tot, i amb això hem tingut la sort que la Berta Soler, la meva companya en aquest podcast, coneix a fons el projecte del projecte de la Producció Nacional de Circ. I tu sabies d'on sortia, no?, aquest espectacle? Sí, de fet, aquest espectacle surt de preguntar-se col·lectivament què és el col·lapse. Els artistes de circ, tots els que participen en la Producció Nacional, van haver de respondre aquesta pregunta: què és el col·lapse? I a partir d'aquí es van articulant la base conceptual de l'espectacle. Molt interessant. Circ i col·lapse ens van semblar d'entrada dos conceptes ben allunyats, però vam veure que no calia donar-li gaires voltes per veure que els dos tenien una certa connexió amb un límit que els connectava. Comencem pel circ. Comencem a pensar el circ i arribarem a veure com treu el cap el col·lapse. El circ té a veure amb el risc. La nostra vida, tota, és una gestió constant de riscos. Agafar el cotxe, beure una cervesa, qualsevol d'aquestes coses incrementa les possibilitats de morir. Per tant, és un risc. Però ho fem perquè, en un càlcul inconscient, entenem que ens surt a compte aquest risc a canvi de tot el que guanyarem. Penseu en una vida que s'intenta viure a zero risc. Tancat a casa, menjant, sense sortir al carrer. És una vida, òbviament, impossible de viure. De tota manera, no agafem tots els riscos. És cert que minimitzem riscos. I en aquesta relació, diguem-ne, temerosa, respectuosa amb el risc, és on el circ entra com una mena de transgressió. I tu diries que potser això és el que fa que ens agradi el circ? Sí, jo entenc, no, que l'art del circ té a veure amb el risc. És l'art d'acariciar d'alguna manera la mort, no? Acostar-s'hi sense acabar-hi d'entrar. Si el circ és vell, amb ve alta, és perquè planen sobre ell la sospita i el risc de la mort. És la fragilitat dels nostres cossos, la nostra condició mortal, la que li dona sentit a aquesta mena de coreografia de cossos que se la juguen en el buit, no? També és la limitació física i la distinció. És a dir, el fet aquest de que les persones que ho fan han hagut d'entrenar-se fortament per poder fer circ, que no qualsevol de nosaltres podria fer-ho. Això també ho fa vell, jo crec. Llavors, tu el que vols dir una mica és que si no fóssim mortals, per exemple, no ens podria agradar el circ, no el podríem gaudir, no el podríem apreciar. Sí. Mira, per trobar el valor d'alguna cosa, sovint és bona idea pensar qui no podria valorar-la gens. I en aquest cas, potser va bé pensar en éssers, és un exercici una mica estrany, mental, però imaginem-nos els déus, que són uns éssers per qui el circ segurament seria ridícul. Per què? Perquè els déus viuen lluny de tot risc. Fem un pas enrere, no cal que anem fins al circ d'entrada. Hi ha art pels déus. Comencem per als déus que s'assemblen més als humans, els déus que són més allò que es diu antropomòrfics, els déus grecs, no? Que són immortals, sí, perquè són déus, però són múltiples, tenen passions, desitjos, interessos que poden entrar en conflicte. Per tot això, és fàcil imaginar que aquests déus poden gaudir del teatre. Per què? Perquè el teatre mostra personatges en conflicte, apassionats, que pateixen desamor. De fet, els tornejos inicials de teatre es feien en homenatge a Dionís. Té sentit imaginar-se Zeus, per exemple, rient davant d'una representació del seu rapte d'Europa, per què no? Però els déus, en la mesura que són immortals i no es poden jugar mai la vida, és a dir, que no coneixen el risc, no poden tenir circ. Clar. De fet, els déus són els més apassionats de tots. Tenen conflictes, desamors, experimenten la ràbia, el dolor, en fi. Tot allò que sovint podem veure en les obres de teatre. Però llavors, a veure, Aria, explica'ns, per què els déus grecs no podrien gaudir del circ com sí que poden gaudir del teatre? Clar, com anàvem dient, tot el que fa valuós el circ, el risc, la disciplina, l'entrenament, té a veure amb la nostra condició humana fràgil. Per tant, el circ, d'alguna manera,
és una oda o un cant a la limitació humana i al risc, a la idea d'anar més enllà. Clar, que dius això d'anar més enllà, penso en Nietzsche, amb el seu llibre Així parla Zaratustra, quan parla d'un home que va més enllà de la moral rebuda, no? Que busca nous valors, que transvalora, i per explicar això s'acull a la imatge de l'equilibrista. Exacte. La moral d'esclau, de fet, que Nietzsche condemna, i que també l'espectacle de la Companyia Nacional del Circ, em sembla que toca una mica aquest tema, quan parla de moral burgesa. És un espectacle en el que es parla molt poc, però una de les poques paraules que es diuen és moral burgesa. Doncs aquesta moral d'esclau és una moral, i això crec que és interessant perquè de nou torna a tocar el tema del risc, el tema del circ i ens acosta al tema del col·lapse, és una moral amb el valor central de la por. De fet, a l'obra, quan parlen de la moral burgesa i pel context i per les coses que li atribueixen, a mi em va fer pensar molt en aquesta moral de l'esclau, que ara tot just tenim temps d'apuntar-la mínimament. Però el cas és que és un tema que surt d'obres de Nietzsche, perilloses, perquè s'han utilitzat per justificar autèntiques barbaritats històricament. Però en el fons, si la pensem des del punt de vista filosòfic, la moral d'esclaus és una idea interessant. Nietzsche volia distingir entre una moral, és a dir, una manera de viure, una manera de valorar les coses, que mira la vida de cara i a fons, allò que ell anomenava vitalisme, i una altra moral heretada i que ell veia en la seva societat, que és una moral que baixa el cap i que té por, sobretot, de qualsevol cosa, del canvi, de la veritat, de la vida. És una moral que nega la vida, hagués dit Nietzsche. Ell ho veia, doncs, en la repressió sexual, en la disciplina religiosa, en les estructures nepotistes del poder. Avui, segurament, ho podria veure en l'excés de poder que li hem otorgat a la por, sobretot en el context actual, no? D'això en parlarem ara. Però més que parlar de què proposa Nietzsche exactament, l'important és potser el seu diagnòstic, d'aquesta moral que es preocupa sobretot de no ser massa orgullosos, que davant de tot el que vol és humilitat i submissió. I el risc, de fet, és tot el contrari, no? El circ és risc, és tantejar la mort, el circ és tenir la valentia de caminar malgrat estar en la corda fluixa. De fet, l'artista de circ té por, però decideix assumir-la i afrontar-la. I no és que l'artista no conegui aquesta por, sinó que s'hi enfronta. Per què ho necessitaríem, això? És pura rebeldia? És per portar la contra? Ens pot explicar alguna cosa del context actual? Clar, és a dir, per què valorar especialment, no, el circ en el context actual? Doncs la idea que vam tenir és que la por, ara mateix, és una mica la directora de les nostres vides, no? El valor suprem de la societat s'ha tornat la seguretat sanitària. I aquest valor, en el fons, és un valor que surt de la por, no? Llavors, com que els valors sempre estan en conflicte, per prioritzar-ne un, n'has de suprimir d'altres. Això és el que passa en el moment del Covid. Clar, estem suprimint, no, valors com la llibertat individual per la seguretat. I en aquest sentit, la seguretat acaba imposant-se com el valor primordial. Llavors, què vol dir això de defensar un valor a costa de suprimir-ne d'altres? Filosòficament, què implica? Sí, potser bueno, esbossem una mica la idea de valor, no? Un valor és un ideal que valorem. Per exemple, la llibertat, o la pau, o la tranquil·litat. Qualsevol cosa que es pugui valorar i per la qual es puguin fer accions per defensar-la, no? I un valor, en aquest sentit, sempre és un absolut. És una cosa que demana infinitament, que mai té prou. La llibertat, si te la prens seriosament, si l'agafes com l'únic valor, arriba fins al final, fins a la llibertat de posar una bomba o d'agredir, no? El mateix passa amb la seguretat. Si l'agafes com a valor últim, és una mica el que hem parlat abans. Prohibiries sortir de casa, els cotxes, el sexe, etc. Però els valors, per desgràcia, o més aviat per sort, xoquen els uns amb els altres, estan en conflicte, i llavors han de negociar i d'alguna manera s'han de fer raonables. L'extrem més allunyat d'aquesta negociació és la situació actual, jo diria. Amb què un sol valor, o això òbviament és una exageració, però a nivell pedagògic potser és interessant veure-ho així, un sol valor sembla que ho estigui prioritzant tot, i llavors, clar, es torna a bar, demana molt i ens condiciona la vida i ens afecta fins i tot a la vitalitat. Per tant, hi ha un munt de coses que valorem i que en aquesta situació actual no ens permetem, com sortir de casa de nit. I ho fem en nom d'aquesta seguretat. I són coses que ens fan la vida més plena. L'exemple fàcil, no, és el toc de queda, que es fa tenint en compte només el valor seguretat, restringeix la llibertat de moviment unes hores al dia a canvi d'un benefici de seguretat,
O per parlar d'exemples de fora de la pandèmia, l'obligatorietat mateixa del carnet de conduir és una restricció a la llibertat en nom de la seguretat. Tu no ets lliure de conduir fins que no has provat que ets prou segur a conduir. No? La nostra vida és plena d'aquestes coses que en el fons són negociacions de valors i que assumim com la millor manera de viure. No? Fins a un punt les trobem ben necessàries. La màgia, clar, és trobar el punt aquest exacte de negociació de valors. D'alguna manera, doncs, podríem dir que el circ contrasta tant en la nostra vida actual que esdevé un model, una opció, que ens pot ser útil per recordar que ens podem relacionar amb la por des del respecte i no deixant que ens domini. Ara que ja hem esbossat una mica en què consisteix el circ, anem a parlar de la idea de col·lapse. Què vol dir exactament aquesta paraula? Bé, el col·lapse social, quan es parla de col·lapse social, és la fi abrupta d'una forma de societat. Si una societat, per exemple, s'extingeix al llarg de segles en una llarga decadència, no hi ha hagut col·lapse. Un col·lapse sempre implica la idea de l'irrupció de l'inesperat amb una certa rapidesa. És un xoc, és una explosió, no és el final d'una llarga malaltia. I què té a veure això amb el circ així d'entrada? No veig cap nexo substancial. L'enemic contra el qual lluiten els acròbates del circ també és aquesta mena de xoc, es pot dir, no? En forma d'un cop contra el terra. Diguem-ne que un accident al circ no serà semblant una malaltia, sinó semblant una explosió. L'amenaça del cop contra terra, de que tot se'n vagi en orris, és el que fa que hi hagi circ. Si no hi ha un salt sense xarxa, no hi ha espectacle. El col·lapse, doncs, implica una novetat destructiva. I aquesta novetat té una forma concreta que d'entrada és desconeguda, perquè ha d'arribar de forma imprevisible. Per això es col·lapsa, no? Per això moltes vegades escapa el discurs, i això ens ha semblat interessant també que tingués, o sigui, tractar-ho des del circ, perquè moltes vegades aquesta novetat s'escapa de les paraules del discurs, perquè les paraules al final es lliguen sempre a uns referents previs, uns referents que les conformen, que ens permeten aprendre-les, i aquests referents han d'haver passat per l'experiència i per tant estan lligats al passat. En un món en el que una cosa no existeix, no hi ha paraules per aquesta cosa. No? En un món sense televisions no s'aprèn la paraula televisió. Per tant, que vingui després del col·lapse de la nostra societat és quelcom pel que no tenim paraules ara mateix, segurament, que no podem explicar bé. Un exemple, tirant enrere, és un altre gran canvi social, és el de la societat industrial, no? La gran revolució que va fer-nos abandonar l'antic règim. Aquesta societat no es podria haver previst amb la paraula, no es podria haver predit, perquè estava feta de noves realitats que encara no tenien nom, no? Torns, horaris laborals, estocs, no ho sé. Per això, el col·lapse d'alguna manera està com en una línia més enllà del llenguatge, en l'espai del no-llenguatge. I això, de nou, jo crec que connecta amb el circ. És a dir, d'alguna manera podríem dir que el circ, com el col·lapse, es troba davant d'un amic abrupte, no? El circ és una caiguda en picat, un pas erroni que et pot llançar al buit, i d'alguna manera el col·lapse podríem dir que es lliga amb el circ perquè no pot servir-se del llenguatge per afrontar aquest nou escenari post-col·lapse. Exacte. L'espectacle del circ està deslligat del jou del llenguatge. No? Per això és una bona manera d'aproximar-se al col·lapse. Una mica perquè el cos és més plàstic que la paraula, no? està menys fixat i és més moldejable. L'espectacle de la producció nacional de circ comença, de fet, amb una sardana, com una imatge de gaudi, de plaer, d'alegria. Una sardana que més va en creixendo. Sí, jo vaig entendre, no?, que aquesta imatge era... Bueno, no, tampoc és que sigui molt difícil de pensar, no?, però és la imatge de la societat abans del col·lapse, accelerada contra un mur que no sap que l'espera. Jo, una cosa que vaig pensar és que durant la sardana, no?, tots els artistes del circ estan agafats de les mans, sostinguts per aquesta unió, i arriba el col·lapse. I ells estaven gaudint, no?, mentre tot explotava, aquesta imatge, mentre tot estava a punt d'explotar. Aquesta imatge ens la transmet l'espectacle des del principi. I llavors vam pensar una mica en la temptació de culpar-los per no haver-ho intentat frenar, no? Sabent nosaltres, com a espectadors, que la cosa està a punt d'explotar, penses, ostres, ells estaven ballant, no?, mentre el món s'ensorrava. I aquí em va fer pensar amb la reflexió de que al cap i a la fi, què poden fer? Què han de fer si no ballar? Que realment la nostra vida sempre és una vida encaminada cap a un col·lapse. I em va fer pensar amb la frase de Josep Carner, un dels, bueno, els versos de Josep Carner, un dels nostres clàssics, que deia que... Tant és, fins a l'hora extrema que el món s'esvairà, val més cantar que tema i tema que oblidar.
Un cop arriba el col·lapse, els moviments de l'inici de l'espectacle, d'adaptació al nou món, no són vistosos, no? Són uns moviments, no sé si tu ens els vols explicar, Berta. Sí, tenim, no? Trobem que cada artista de circ està fent la seva disciplina en solitari, la persona que està al trapezi està penjada de mans, i el que fa bàsicament és resistir, no? Aguantar tot el seu pes, només sostenint-se amb el pal del trapezi, o veiem la persona que és la portadora aguantant dos dels seus àgils a les seves espatlles i tot el pes que això implica i que suporta, és a dir, és com una mica el reflex de la fragilitat, de la vulnerabilitat, de l'esforç, del sacrifici. Clar, i a mi el que em va fer gràcia de tot això és que no era una part vistosa de l'espectacle, no era bonica, però es veia que requeria una mica de proesa tècnica, requeria molta proesa tècnica interior. I amb això vaig pensar que realment s'assemblaven a la vida interior durant el col·lapse, no? Que no són grans focs artificials, però per dins requereixen una gran proesa interior només per mantenir-se drets, no? Sí, clar, i després quan tu has vist aquestes imatges no penses com superaran aquest col·lapse, perquè realment l'obra s'allarga gairebé uns 20 minuts en què tu et trobes en aquesta situació de col·lapse, en què estan carregant amb tot aquest pes i penses, és possible superar aquest col·lapse? És possible sortir d'aquest nou paradigma? Com ho gestionaríem també això avui en dia, que podríem dir que ens trobem en ple col·lapse també de les nostres vides, però de la societat en general? Vale, aquí hi ha moltes preguntes i molts temes. Jo d'entrada, d'això que estem en ple col·lapse, precisament pel que he vingut dient, no ho tinc tan clar. Jo tinc els meus dubtes, perquè penso que realment quan hi hagi el col·lapse serà una gran hòstia que un gran cop que ens... Bueno, que farà uns canvis brutals en la nostra organització. I ara mateix, la situació actual crec que ha sigut una crisi de la qual probablement la nostra societat encara sortirà més reforçada i les seves dinàmiques encara es reforçaran més, etc. Per tant, jo crec que encara falta pel col·lapse, però independentment d'això, és veritat que és molt interessant com s'intenta superar el col·lapse. I una cosa que em fa gràcia és que el col·lapse sempre d'entrada s'intenta superar tornant enrere, no? La primera temptació és tot explotat, hem de restablir l'ordre, no? Sempre es creu que la situació està darrere, en el passat. I l'obra m'agrada en el sentit de que el que és interessant és que no es torna enrere, no? O sigui, al final, així com al principi és la sardana, al final no torna a ser la sardana, no? Al final és un... no sé, tu tindràs més present que... Sí, precisament al final, no? Veiem a un dels artistes de circ sobre una corda de la slackline, alliberant-se, no?, de tota aquesta càrrega que ha patit durant aquest procés d'adaptació a aquest nou paradigma, troba un nou lloc i com reneix, però des d'un altre punt. Exacte. Llavors, recordo parlar després de l'obra amb la dramaturga i comentar-li que era interessant que al final de l'obra no l'havia marcat el final real de l'estat d'emergència ni el restabliment de l'ordre anterior, sinó el final del procés d'adaptació d'aquells que estan afectats, no? Però això és crucial per entendre el col·lapse i l'espectacle crec que ho mostra. Dels autèntics canvis no es torna. Doncs amb aquesta idea que el col·lapse és l'inici d'un nou paradigma, un punt i a part, acabaríem el primer podcast de filosofia d'estat d'emergència. Hem vist que el col·lapse està íntimament lligat amb el circ, amb dos acaricien la mort i ens col·loquen en una posició de fragilitat i vulnerabilitat tant física com psíquica. El col·lapse, com el circ, sempre s'afronta una mica abrupta i ens col·loca en una situació del tot al res. I el col·lapse és un nou paradigma, és a dir, un escenari que ens llança al camp d'allò possible, i aquest possible, com veurem en els següents podcasts, pot prendre la forma del millor dels nostres somnis o pot convertir-se en el més temible dels inferns imaginables. Com serà la societat post-col·lapse? Podem parlar d'on era post-col·lapse? El món on vivim obre escenaris en què la paraula queda obsoleta i altres llenguatges expressius i plàstics han d'agafar el relleu per interpretar, recodificar i comunicar el nou paradigma esdevingut. I aquí és on el circ té molt a dir. En el proper podcast parlarem sobre el col·lapse i la seva relació amb les utopies, les distopies, la societat de l'espectacle i els perills del presentisme. A filosofia d'estat d'emergència. Quan Zaratustra hagué parlat així, un home d'entre la gent cridà: «Ja n'hem sentit prou a parlar, del funàmbul. Au, vegem-lo!» I tota la gent es rigué de Zaratustra. Però el funàmbul, que s'adonà que allò anava per ell, es posà a fer feina. Aquest podcast s'emmarca en el projecte de públic d'Estat d'Emergència, un espectacle de la Producció Nacional del Circ de Catalunya. Heu sentit a la Berta Soler, graduada en Humanitats i responsable de públics de la Producció Nacional del Circ, i a l'Aria Paco, filòsof i escriptor, professor associat de la Universitat d'Arizona.